Prop d'un miler de persones ja poden dir que han esquiat un mes de juny al Pirineu. Aquest darrer cap de setmana, l'estació de Porter Pimorent ha aprofitat els prop de dos metres de neu que encara tenia acumulats a les parts mitjanes i altes de l'estació per tal d'obrir els remuntadors de la Vinyola i la Mina i habilitar uns 8 quilòmetres de pistes blaves i verdes esquiables. Aquest fet, a més, ha donat a l'estació una visibilitat mundial, ja que fins i tot mitjans com el Washington Post se n'han fet ressò. Sí, sí, és increïble. El 600 si forfet per avui i demà són tots venuts i estem molt contents. Venim de posar encara 50 forfait me a la venda que al remontadors pode uh, acceptar unemica messe de, de clients es uh, incréïble per un prim de jouer un dejout exacte s'empre uh, uh, laagent saben que por pe mores exist pour e mesque cha est que prepara una temporadarada e don a tout homme lacurtat que signa un llocc dins al Pireneu uni anneu es a Portepi Mai una estació de Cerdanya havia obert un mes de juny, i al Pirineu només hi ha el precedent de Vallter 2000, que ho va fer un cop als anys 90. És per això que, tot i el mal temps, amb vent, pluja, neu i molta boira, els esquiadors que havien adquirit un dels 1.300 forfets que es van posar a la venda entre dissabte i diumenge no van dubtar en aprofitar una oportunitat com aquesta.